Crec que abusem de les notes. En general, hem arribat a un moment en què estem pervertint el seu gust. Les notes són necessàries perquè la llei ens ho marca i perquè necessitem certificar al final de cada etapa un aprenentatge. Això està clar. El que passa és que necessitem reflexionar en aquest procés. Si mai heu participat en una sessió d'avaluació, probablement compartireu amb mi més o menys aquesta situació. I estic pensant sobretot en secundària. Tenim 3 grups d'alumnes segons les seves qualificacions. Tenim un grupet petit d'alumnat que vol tenir bones notes perquè té unes expectatives de seguir estudiant, de seguir tirant endavant, perquè acadèmicament té certes virtuts. Tenim un altre grupet que no li interessa el menys mínim. I és perquè hi ha de ser a l'escola o al centre educatiu, però que les notes no van amb ell. I tenim un gran grup entremig que són senzillament persones a qui els interessa aprovar, perquè són adolescents i perquè tenen tot el seu dret del món a crear-se i a definir-se i tenir els seus propis interessos. Molt bé, aquesta és la situació. Què passa quan anem donant moltes notes a aquell alumnat que ja té una bona competència específica i interès per aconseguir aquestes notes? Probablement ells mateixos s'autoregulin i et diguin: ostres, què ha passat aquí? Què puc fer això per millorar? Aquests són els que tots els profes voldríem, però que evidentment no és així. Què passa amb aquells que no tenen cap mena d'interès? Que reben una nota dolenta, pèssima, o moltes vegades al dia, poder, a la setmana. Què fa això? Bàsicament el que fa és mina la seva motivació, no? És terrible. Jo crec que en aquest cas els anem condemnant a cada vegada a quedar-se allà baix. I el gran grup, aquest grup que senzillament li interessa aprovar, què fa quan veu una nota? Doncs senzillament, si compleix la seva expectativa, en aquest cas trec un 5 o trec un assolit satisfactòriament, doncs jo ja ho tinc. No em preocupo per saber què més necessito. Quan es preocupen? Quan no aconsegueixen aquest suficient mínim per seguir tirant endavant. I què fem nosaltres com a profes? Doncs probablement ens hem passat moltíssimes hores intentant retornar una tasca amb retroalimentacions de qualitat perquè aquell alumnat sigui conscient de què és el que ha de fer per millorar. Què passa? Els que són bons probablement s'ho llegeixin, els que són bons, els que acadèmicament, aquests que els interessa la nota, aquests s'ho miraran i amb ells sí que els estem ajudant. Però és que, encara que no ho féssim, ells ja s'espavilarien. Nosaltres com a profes, amb aquesta gent, amb aquest tipus d'alumnat, sí, els podem ajudar, però és que tirarien sense nosaltres. I això crec que n'hauríem de ser conscients. Per altra banda, els nanos que ja ho han tirat la tovallola, per molts comentaris que li puguis posar, doncs ja està, ja han tirat la tovallola. El que hauríem d'intentar treballar és amb el gran grup central, que és la gran majoria. Això no vol dir que direm que descartar els que estan per sota, però és que probablement això els hi vinguia de fa tant de temps que han estat rebent un missatge negatiu moltes i moltes vegades, que ja és complicat que això refloti d'alguna manera. T'emportes durant un cap de setmana una prova que l'intentes dissenyar de la manera més objectiva possible, de manera competencial, un examen, i te l'emportes i el corregeixes i t'estàs 2, 3, 4 hores posant comentaris i poses una nota al costat. Aquests comentaris que tu has fet amb tot el teu amor, amb tota la bona voluntat, amb totes les ganes de ser un professional, la gran majoria de vegades no serveix per res. Perquè no se'ls llegeixen, perquè miren la nota, i si la nota ja arriba al que ells esperen, ja està, s'ha acabat. O no?